Aquest divendres entren en funcionament 8 petits sortidors d'aigua repartits per la ciutat. Per la seva banda, l'accés a la piscina municipal de Vallparadís entre les 12 del migdia i les 6 de la tarda continuarà sent gratuïta fins aquest dissabte. Aquestes són dues de les mesures que l'Ajuntament ha posat en marxa en un intent de mitigar els efectes que produeix l'onada de calor d'aquests dies. Unes temperatures superiors al que és habitual i que a partir d'aquest dissabte tendiran a normalitzar-se segons les últimes previsions. Els sortidors s'han instal·lat en places de paviment dur, on el sol rescalfa més l'ambient i on es faran alguns dels actes de festa major. Els sortidors s'han posat al Raval de Montserrat, davant el Mercat de la Independència, al Portal de Sant Roc, a la Plaça Nova, a l'Horta dels Frares, del Parc de Vallparadís, a les places Lluís Companys i Primer de Maig, a l'Espai Socioesportiu a prop de la plaça del Segle XX i a la plaça de Can Palet, davant del Centre Cívic Alcalde Morera. L'ús d'aquests sortidors són sota la responsabilitat dels usuaris i els menors d'edat hauran d'anar acompanyats. Pel que fa al Parc de Sant Llorenç del Munt, de moment la Generalitat ha decidit no restringir-hi l'accés, tal i com ha fet en 6 parcs naturals de Catalunya pel risc d'incendi. Aquestes mesures formen part del Pla d'Emergència Municipal, activat per l'avís d'aire tropical, que pot fer que les temperatures diurnes superin els 40 graus i les nocturnes no baixin dels 20. I tot coincidint amb la festa major que ha fet reforçar les mesures de prevenció en aquells actes a l'aire lliure i en hores de calor extrema.